Escolta'm, els dies que vindran són difícils. Homes sense dones, amb les incerteses i argelagues del dia a dia. Mentre vivim el quadern gris de Teddy, ens porta a la memòria dels ulls pintats. Sí, la memòria dels ulls pintats. Quan érem feliços, cap als camins del record. I penses, quiet, som de natura d'anguila. Portem mitja vida pensant en tot el bé i tot el mal. Et planteges que els pilars de la terra no eren tan ferms i tens dubtes, i tant que en tens de dubtes. Penses si aquest deu ser el lloc on vols viure. Portes a terme viatges per l'escriptòrium. Nosaltres, en la nit. L'insomni es fa present en la mort lenta dels éssers estimats. I torna el desig de xocolata, el dia que vaig fer 8 anys. La necessitat d'estar amb els vells amics. I fins i tot enyores el professor, el perfum de totes les coses, el gust amarg de la cervesa, la vida sense ell, en aquella casa del silenci, i et sents com la Laura a la ciutat dels Sants. I jo confesso que sento agonia de llum. I em dic, no miris enrere, i busco un manual per a dones de fer feina. Anhelo la primavera, l'estiu, etc. Recupero poemes clàssics dels nostres poetes. Penso en les dones, en els dies i en el guardià invisible que ens salvarà del permagel. La música ens dona ales i ètica per al meu fill. Ens porta cap a camins de llibertat i a la memòria de l'aigua. Pensem en l'any i mig que vindrà i tenim la il·lusió de l'estiu que comença. No pas per morir. Sentirem paraules d'amor tan necessàries perquè som tigres de vidre, som valents. Pensarem en les vacances i tindrem la il·lusió que tornaràs a Alaska.